Els somnis poden ser poderosos. Com aquest pergamí vermell que dus, però has d'esbrinar com es fa servir. Gran mestre! Gran? El nostre món és màgic, fet a partir de la imaginació dels humans. És aquí on neixen tots els somnis que creen els humans. Deus haver notat que últimament tenies un malson recurrent. Era part del pla del senyor Obscurus, el senyor dels malsons. Es va fer passar pel conseller de la reina i li va enverinar la ment. Per això, Tellurian s'ha convertit en un lloc fosc. L'únic que necessitava era el pergamí vermell. I ara les forces del mal s'estan imposant, mentre que la llum s'està apagant. Aviat, el teu món també quedarà submergit en la foscor. Per això tu tens una missió. Derrotar el senyor Obscurus i restablir l'equilibri entre les ombres i la llum. L'Obscurus té el poder de fer realitat els pitjors malsons. Però tu pots derrotar-lo. Tu mateixa, Nina. Créixer és una gran aventura.